seu, però vaig travessar tot el bisbat just abans d'ahir, quan van venir tornant de Lourdes, i realment vaig estar tot cert, fa molts anys, estem al 21, fa quasi, de la ciutadania, el servei dels problemes, i ho va fer de tal manera que aquesta institució ha anat durant molts segles i la tenim també avui, no? I va ser un, quines coses més curioses, no? Un sacerdot que va ser president de la Generalitat de Catalunya. Va fer unes preguntes, l'Hospital Comarcal d'aquí també, no? Si hi ha un, no? Que és l'Església. Per tant, però nosaltres estem fent un bon esforç aquí i agrair també a les religioses que estan al servei d'aquesta institució, el seu patronat que ens acull, a vegades en contra, o a vegades simplement indiferentment. Jo, si vull ajudar, no sé per què ara s'engega una campanya de recollir llet. Perquè si a una persona li dona els diners per comprar la llet, perquè hem de remenar quilos de llet, control de caducitats, un lío, un crema... Sí, això passa molt bé, i jo també. L'important és passar-se-lo bé. I encara en espanyola, què haces ara? Ahora en Caritas Española estoy en un equipo que se llama Equipo de Desarrollo Institucional, que somos un equipo que acompañamos a las Caritas diocesanas. Somos 7 personas y tenemos divididas las 70 diócesis de España. Está en nuestras vidas, ¿vale? Y hay que encajarla, y hay que acogerla y darnos cuenta de ella. Y que ella no va a necesitar lo mismo que ella. ¿Vale? Los recorridos, ¿verdad? Bueno, pues un aplauso, lo han hecho fenomenal. La carrera de la vida. Y esto es un poquito con las sillas para allá, para que ella se pueda... en silencio absoluto. Déu, visquem aquesta Eucaristia amb goig, amb molt de goig, d'estar aquí uns quants representants de tots els treballadors...